Com s'inicia Terato Teatre? Pues, com la majoria de coses, per al desfici d'algunes persones que comencen a entrar dins de, jo què sé. En aquest cas, per exemple, va ser dos membres, l'Agustí, el Madaleno i el Paco i això, tenien el desfici i van aprofitar l'escenari del Cineclub Pessic, en aquell entonces estava a Pedreguer, i aprofitaven antes de la pel·li per eixir a l'escenari i fer algun sketch. Imagina't, allò era absurd total. Però bueno, i després, poc després, topem amb un grup, amb 3 xiques de Xaló, que venen ací a fer un muntatge pel dia de la Sida, que en aquells anys sempre es feien activitats, contacten, doncs sí, nosaltres també volem, comencem a veure's. Comencem a veure-mos, comença a integrar-se l'altre, i simplement era quedar per la nit a una casa i provar, i provar. I fer esquets. I fer. Terato. Terato vol dir, és del tepas tepacos, que significa monstre. Monstre, perquè algo raro, algo friki, això era Terato. I com Terato no sabíem el que era, què som? Nosaltres què som? Pues algo raro. Sí, de dins de Terato han eixit molta gent que ara està en la seva pròpia companyia, treballant inclús a les capitals. Està el César, que està farfollit a Pego, l'Oracle, l'Estranya Companyia. La Marina Mulet va per tot Espanya en el Teatre Nacional, Teatre Clàssic Nacional, no sé com es diu. Bueno, està al Montfort, que està a París, en el teatre, en el circ, està de circ a París. Està a circ? Però el fet que diverses companyies en l'actualitat hagin tingut relació amb Terato no és ja perquè s'han criat ahir, és perquè si tenien ganes de fer alguna cosa no hi havia res més i van començar ahir. Hi ha 3 o 4 dones fundadores de Terato que s'han quedat ahir. Últimament portem l'obra a les 3 de la nit, però a més d'això, a més de les 3 de la nit, cada volta que ens reunim tenim projecte d'una cosa. Ara fem audiovisual o ara fem no sé què, però la il·lusió sempre és doncs tenim que muntar això, clar, això és el nostre, o són les cançons, doncs ara tenim que cantar, doncs ara fem un musical, ara fem no sé què. Ui, que difícil. Per a mi la vida és un teatre. La família. Família és una cosa que a voltes diuen encara fas teatre? Com que encara faig? Vull dir, qui es deixa la família? Sí, a mi m'ho pregunten moltes voltes, encara fas teatre? Si no fes teatre, faig contacontes, o si no faig una presentació d'algo que el diuen vine, que necessitem, jo què sé, qualsevol cosa, pels xiquets, una animació pels xiquets, o una presentació d'algo, necessitem un presentador, o necessitem... Doncs ahí estem, no fallem.